Sabeu, una de les curiositats d'aquest monument que tinc darrere, enorme, ja us ho podeu imaginar, és que van utilitzar 1.800 litres de pintura, és a dir, unes 2 tonelades de pintura, i aparentment no hi ha res, simplement una capa de res, oi? És curiós com amb un simple pinzell o un rodet i tirant-li una mica de pintura es pot arribar a acumular tant de pes a la superfície. Això m'ha fet pensar en, caram, quantes coses podem fer cada dia, a poc, que es van afegint a la nostra vida, que es van afegint a les nostres costums, als nostres hàbits, i al final poden arribar a ser un veritable pes. Quina pintura, entre cometes, estem fent servir en la nostra vida diària? Què és el que estem fent per donar-li color a la nostra vida? Coses que aporten o simplement són un pes? Construir un caràcter no és fàcil. Pensa en el que vas afegint a poc, malgrat no te n'adonis, cada dia.